Benvingudes i benvinguts a una nova clau de la nostra història, programa 279. Via Laietana 43, Jefatura Superior de Policia de Barcelona. Durant el franquisme va ser la seu de la 6a Brigada d'Investigació Social, coneguda com a Brigada Político-Social. A la primera planta se situaven els despatxos, els pisos superiors, les sales d'interrogatori, el soterrani i els calabossos. La Brigada Política Social s'estructurava en diferents grups especialitzats. El grup 1, Afers Laborals. El 2, Activitats Catalano-Separatistes. El 3, Activitats Comunistes. El 4, Activitats Anarquistes, Trotskistes i Socials. El grup 5, Servei d'Universitat. Encara avui no és possible baixar els calabossos de la comissaria de Via Laietana. L'accés no s'autoritza a gairebé ningú. És un espai vedat fins i tot per als advocats o regidors. Tampoc n'hi ha fotografies públiques. Tanmateix, els que van estar-hi detinguts a Via Laietana no se'ls oblidarà mai com era tot, fins i tot les olors i els sorolls. Via Laietana 43, la gola del llop, la casa dels horrors. Entre les parets d'aquest edifici s'ha exercit la repressió més violenta i la tortura sistemàtica durant dècades. És totalment impossible saber amb exactitud quantes persones han estat torturades durant el franquisme a la jefatura policial, perquè el 1977 el llavors ministre espanyol d'Interior, Rodolfo Martín Villa, va ordenar la destrucció dels arxius dels serveis policials. La repressió violenta i la tortura no es va acabar, però, amb la mort del dictador. Detencions arbitràries, maltractaments i tortures per causes polítiques, orientació sexual, identitat de gènere, militància sindical i veïnal, discriminació ètnica i racial, catalanisme i independentisme. Probablement milers de persones, majoritàriament homes, però també dones, han passat per aquesta jefatura policial. Gemma Pasqual va recollir en un llibre que es titula Torturades el testimoni de 22 dones que havien estat torturades a la comissaria de Via Laietana. 22 dones que van patir el terror. La primera de totes que figuren en el llibre és Soledat Real, comunista i militant feminista detinguda el 1941. I la darrera, Xènia García, la noia dels cabells blaus, detinguda el 18 d'octubre de 2019. La filòloga i professora Blanca Serra va passar 4 vegades per la comissaria de Via Laietana. El febrer del 77, el juliol del 80, el desembre del 81 i el març del 82. Ara, la Blanca ha decidit posar una denúncia a la fiscal delegada de Drets Humans i Memòria Democràtica de Barcelona, Sara Gómez Expósito. És la primera que es posa davant la Fiscalia de Barcelona i es fa perquè ha estat impossible, com dèiem, accedir als atestats policials i a la documentació judicial. I volem que s'investigui, explica l'advocat d'Irídia, Brian Ventura. En el capítol final del llibre aquest de Torturades s'identifiquen fins a 57 repressors i torturadors. L'estat espanyol ha estat denunciat i condemnat moltes vegades pels diferents organismes que vetllen pels drets humans. La Unió Europea, per exemple, l'ha condemnat 10 vegades, 7 de les quals amb Grande Marlaska com a ministre de l'Interior. Molts dels 57 policies identificats com a repressors van ser condecorats. Benvingut, Víctor Cucurull. Gràcies. Avui, a través d'aquesta denúncia de la Blanca Serra, hem volgut recordar el significat d'aquesta comissaria de Via Laietana. Sí. Avui encara continua la lluita perquè sigui desmantellada i que en el seu lloc s'instal·li algun espai per la memòria democràtica. Penso que és gairebé la vergonya absoluta que un estat que es reclama democràtic mantingui 50 anys més tard un espai com aquest, que a més no va deixar de torturar la gent després de la final de la dictadura franquista. I això jo trobo que és tan especialment repugnant que no entenc com la classe política catalana en pes, és a dir, inclosos els que no són ni sobiranistes ni independentistes, sinó que són senzillament demòcrates, no vol dir que tots ho siguin, però bona part dels partits
que es presenten a les eleccions, com a mínim, diuen que ho són, que no facin ja un acte definitivament per aturar aquesta, aquesta injustícia flagrant. Aquesta... és que és una cosa que no té nom. Sí, perquè aquesta jefatura va anar en contra de tots, pràcticament. És que comunistes, anarquistes, és igual, sindicalistes, o sigui, aquí cau gent de tots els perfils, no? Homosexuals, lesbianes, travestis, de tot tipus. De tot tipus, de tot tipus. I per tant, això clama al cel, clama al cel. I encara estem, ja dic, a aquestes alçades, depenent d'iniciatives com les de la Comissió de la Dignitat, que cada 15 dies puntualment, en dimarts a les 7 de la tarda, es fa una concentració davant d'aquesta prefectura i es denuncien els, amb noms i cognoms els torturadors i es llegeixen o es presenten testimoniatges d'encara els pocs que resten vius. La gent que encara, diguem-ne, sí, i que han patit aquestes tortures i tanmateix, diguéssim, es fan el sort, no els importa. Jo penso que la degradació política de l'Estat espanyol, la putrefacció és tan gran que bueno, no són capaços ni de reaccionar davant d'una cosa tan elemental, tan evident, tan lesiva per la pròpia, diguéssim, realitat política d'aquest estat, no? En fi, etcètera. No? Sí, sí. No, perquè cal remarcar, a més, com hem dit, doncs, que molta d'aquesta repressió, amb tortures incloses encara, etcètera, i així, ha sigut després del franquisme. Sí, sí, sí. Que la Blanca Serra, doncs, presenta aquesta denúncia i ella va ser detinguda el 77, el 80, 81, 82, ja en època que en deien de la transició. I fins i tot el 92, perquè el 92... Si ho recordem, vam fer un programa de la Clau, sí, que vam convidar a una de les persones que havia estat torturada salvatgement en aquesta comissaria, que expliqués... La trista mica... Operació Garzón. Exactament. El 92. L'any 92, és a dir, per favor. No? I recentment, evidentment, tota la gent que s'ha manifestat i que ha sigut detinguda pel procés. Sí, sí. Pel tema del procés. Doncs, Víctor, avui canviem una mica, no?, l'estructura habitual d'aquest programa, perquè aquest cap de setmana, doncs, es va celebrar el 23è simposi de la història censurada de Catalunya, que organitza l'Institut Nova Història, i volem parlar-ne perquè creiem que és prou important, perquè es van presentar, quantes? 49? 49 comunicacions de diferent perfil, que ara ho comentarem, amb una assistència de 144 persones, que podríem dir que molts d'ells són experts, són persones que han treballat aspectes d'aquests de restitució de la història de la nació catalana a partir de l'evidència de que aquesta història ha estat totalment adulterada per la causa de l'existència des d'en temps de Felip II, com a mínim clarament demostrada, d'una censura d'estat que feia, doncs, desaparèixer documents, alterar-ne els continguts, fer-ne còpies adulterades i, per tant, modificar el relat a favor d'una nova realitat política que s'estava configurant, que sobretot era Felip II. Bueno, ja hi ha uns primers passos dels Reis Catòlics, però sobretot és Felip II el qui reprendrà aquesta, diguem-ne, creació d'un estat de matriu castellana, perquè l'estat a la península Ibèrica era, podríem dir, un estat plurinacional. Hi havia una clara concepció d'aquesta plurinacionalitat. Sempre en tots els documents es parlava de Hispaniarum i no de Hispaniorum, és a dir, no es parlava d'un estat unitari, sinó que es parlava d'uns estats diferents, els estats dels espanyols, que eren diferents segons fossin catalans, fossin gallecs, fossin, en fi, andalusos o fossin bascos, etc. No? De fet, aquest és el programa de demà, programa de demà
que es donava a la gent que hi participava amb aquest 23è simposi, que es va celebrar el 22 i el 23 de novembre, o sigui, aquest cap de setmana a Arenys de Munt una vegada més, perquè habitualment crec que tots... Tots, excepte, em sembla que el... Tots. El que va canviar és el contingut, diguéssim. En aquest programa, evidentment, tenim aquí una imatge, aquesta imatge, que aquesta imatge qui és, aquest? Ara ja m'has mort, perquè no me l'he mirada. No sé, suposo que deu ser el comte... Fixa-t'hi amb l'escut. Ah, sí, aquest és un personatge molt interessant. És que ho deia perquè la conferència de clausura, va ser precisament Ricard Cor de Lleó i la Casa Reial Catalana, que és aquesta figura que apareix aquí i que podem veure els lleons. Aquest és el fill d'Enric II d'Anglaterra, que era Ricard Cor de Lleó, que és un personatge que el podem vincular, sobretot a partir dels treballs que ha fet ara últimament el Jordi Bilbeny, amb la Casa Reial Catalana. La relació és molt estreta, estan contínuament, diguéssim... Clar, estem parlant de territoris que són condominis o dominis directes dels valònides, i per tant estem parlant de territoris de la antiga Catalunya, de la Catalunya aquesta carolíngia, no? Evidentment no podem parlar ni de totes les ponències o comunicacions, ni evidentment parlar-ne extensament, encara més impossible, no? Però aniran passant algunes imatges, que tampoc no les anirem comentant, però a mesura que vagin passant, que veureu, en veureu algunes d'aquestes ponències o comunicacions que es van fer. Això es va fer en dos dies, el primer dia una mica com una miqueta d'introducció, no? I ja hi van haver-hi algunes ponències, no sé si em vols comentar alguna del primer dia, diguem-ne, que n'hi havia unes quantes ja, i en cito algunes sobre la marxa, el Guernica català d'en Jacques Rigaud, alterant els sentits dels textos per alterar la història, el Cerro de Monserrate, molt interessant aquest, de Bogotà, o el rellotge de Ripoll del segle X. Bé, no, per dir-ne alguna cosa, en Jordi Castellans presentava precisament els gravats d'un gravador molt important de l'època de la Guerra de Successió, és a dir, del 1714, en els quals expressa clarament aquella... la ferocitat, diguéssim, amb què aquestes tropes, diguem, de l'exèrcit de les dues corones varen atacar i varen... diguéssim, reprimir la població... És aquesta, mira, Víctor. Sí, aquesta precisament és la imatge del que en Jordi Castellà denomina el Guernica català, perquè realment el que reprodueix no és l'única, aquesta és una de les imatges. Clar, aquí, no, aquí ens costa veure-hi un Guernica, però en canvi en l'última de la sèrie que va fer ell es veu clarament que hi va haver un nivell de repressió fortíssim, amb violació de les dones, amb crema de... Reprodueix tot això. Sí, tot el desastre aquest. I a més ens va fer notar una cosa, que va ser que en la versió anglesa d'aquest document, és un document real, això existeix, hi ha la versió francesa i la versió anglesa, en la versió anglesa es deixava molt clar que havia sigut un incompliment de les capitulacions, és a dir, que varen entrar contra el que s'havia pactat amb aquest... Perquè s'havia pactat que no hi hauria ni saquets, ni hi hauria... No hi hauria dany, diguem-ne... Dany contra els ciutadans. Exacte, per la població civil, que diríem ara, no? I per tant, d'això. Bé, aquest va ser un tema molt interessant, però n'hi ha d'altres. Per exemple, com es va alterar a partir dels textos, les còpies dels textos, el llegat d'un humanista, que és Joan Margarit, que va ser bisbe, i em sembla que fins i tot cardenal, o ell o el seu germà, del segle XV. Aquest home el van fer passar com un defensor de la unitat d'Espanya, al final, i no, és tot el contrari. Ell estava parlant precisament de la unitat de la nació catalana i estava reclamant precisament això, que es defensés aquesta diguem-ne, realitat. Estan canviant algunes paraules, no? En comptes de nació catalana, posar... En comptes d'Espanya poses Castilla. Ja està. Ja has perdut el sentit d'això. Bé, com aquest, això que deies del Cerro Monserrate, que és curiós perquè el fan desaparèixer, o sigui, inicialment es fa una advocació de la Mare de Déu de Montserrat, llavors això, quan el 1714, doncs, via diplomàtica, via el que sigui, ho esborren i surt un Cristo caído, no sé quina història, però bueno, ara
ara al final sap que han tornat a recuperar una mica el culte i la, d'això a la Mare de Déu de Montserrat, aquí a la capital de Colòmbia. Capdevila ens parlava d'un tema molt interessant, no hi podem entrar perquè és llarguíssim d'explicar, però que ja en els documents del segle X ja hi trobem referències de rellotges fabricats aquí. Concretament hi ha un document del papa Silvestre II que demana que li enviïn un manuscrit, em sembla que és el 225 de l'Scriptorium de Ripoll, en el qual hi ha precisament coses molt interessants, com per exemple la numeració aràbiga, que és la per primera vegada que s'incorpora, diguéssim, en els textos. Parlant de rellotges d'aigua, no? Estem parlant de rellotges d'aigua i d'altres, perquè també hi ha els de sol. I de mercuri, també. I de mercuri i els de sol. I com fer un rellotge de sol, doncs explicat al segle X. No està gens malament, això. Bé, aquell dia divendres, doncs, es van presentar, ja dic, un seguit de temes, com deies, i al final, doncs, varen parlar de la Mare de Déu de les Roques, d'en Leonard Vinci, i la relació que té amb Montserrat. I això és bastant obvi. I també hi va haver una altra persona que l'endemà, cap al final, cap al vespre ja del dissabte, que va ser l'Albert Fortuny, que ens va explicar també la relació o com podem, diguem-ne, estar segurs de que les muntanyes que es veuen en els fons d'alguns dels quadres de Leonard són les muntanyes de Montserrat. I això ell, en el cas del Fortuny, ho va explicar molt bé a través de aplicant la intel·ligència artificial a base d'error encert. Aquí veiem la Mare de Déu de les Roques. Aquí aquest és el de les Roques. Bé, però al fons, diguem-ne... Sí, sí, hi ha les muntanyes, hi ha la cova, aquesta cova, diguéssim, que és la cova de Collbató, etcètera, etcètera, no? Doncs podríem dir que en el conjunt d'aquestes 49 ponències o comunicacions hi va haver temes de naturalesa diferent. És a dir, alguns dels experts van parlar-nos de com s'ha fet per desvirtuar, diguéssim, manipulant textos la història, com... Per exemple, un altre va parlar molt, molt interessantment d'un altre tema que era com utilitzar el xat GPT, és a dir, la mal anomenada intel·ligència artificial, com a nou horitzó en la recerca històrica, perquè això ens permetrà accedir a molts documents d'una manera molt més fàcil que del que hem tingut fins ara, no? Sobretot sapiguem fer les preguntes, perquè, és clar, si li fas una pregunta una mica genèrica i tal, doncs et contestarà d'una manera així... Però, en canvi, si precises bé el que busques, el que demanes, et pot fer traduccions de documents que són molt difícils perquè són o bé documents en llatí o amb tipografies que són a vegades... No acabes de veure si allò és una U, una B baixa, un tal o un qual, i, en canvi, doncs, amb aquestes eines, ell, el Jordi Manchón, que és el que ens va explicar això, que és un expert en aquest tema important, ell ens va fer unes petites demostracions allà mateix de com és possible obtenir resultats molt fefaents, molt, molt certs. Si els nostres companys van passant algunes de les imatges, potser podem també anar parlant d'aquestes ponències o comunicacions que vagin apareixent. En tenim, per exemple, aquesta, que és el naixement de Carles I a Gant. Això és una presentació d'un llibre. Sí, sí, aquest llibre es va presentar i, interessant, el Daniel Ibáñez és un especialista en Carles I, ja ens va obsequiar fa uns anys amb el lloc on havia mort Carles I, amb totes les proves i totes les coses que ens porten. També hi va haver la d'en Joan Canadell sobre un programa que vam fer nosaltres, que és aquell de mapes, quadres i banderes, de com apareixen... Això és molt... És un tema... Hi ha un programa de la... Sí, sí, el vam fer. És un tema crucial, perquè, clar, per exemple, ens trobem un mapa de l'any 1573 en què hi ha banderes catalanes a tota la costa est de l'Amèrica, Amèrica del Nord, del Centre i del Sud. Perdó, el sud, allà són a la costa oest, perquè a la part de la costa est hi ha les banderes portugueses, precisament, no? Per això es va fer el tractat del Casoves i tot allò. Bé, però ell ens va dir que havia fet una última prova concloent sobre el per què hi ha les banderes catalanes allà. Perquè és que en el moment aquest, el 1573, encara no s'hi havia arribat, per exemple, a Terra Nova. I a tota la costa, totes les Carolines, tots aquests estats que són ara actualment dels Estats Units, no, s'havia arribat a la Florida,
que porta un nom ben català, per cert, i s'havia arribat justet, des de, bueno, tota la part de Mèxic, diguem-ne, la Nova Espanya, que se'n deia, però, en canvi, cap a dintre i cap dalt, cap al nord, no s'havia pas arribat. I, en canvi, hi havia banderes catalanes. I ella, això és un contrasentit. És un contrasentit fins al moment que va trobar una sèrie de documents gràfics anteriors al 1573, en el que les naus que viatjaven cap a aquests indrets duien banderes catalanes. I ell va poder demostrar, que és el que ens va venir a explicar ja d'entrada aquí, abans de tenir aquesta prova definitiva, de que era perquè molts mercaders catalans d'origen que se n'havien hagut d'anar per la persecució de Felip II, una altra vegada d'aquest personatge, per protestants, se'ls acusava de protestants i heretges, etc. I clar, els embargaven les propietats, els cremaven, bueno, etc. Doncs havien marxat i s'havien establert precisament a Anglaterra. No? I des d'allà, són de Bristol, sobretot, del Tàmesis i d'altres ports, organitzen expedicions comercials cap a tota aquesta zona. O sigui, molt abans que hi arribi cap, per dir-ho d'alguna manera, exèrcit de cap tipus, allà ja hi havia unes bases comercials establertes. Ens ha aparegut abans una imatge de la revolta napolitana amb barretines, de bueno, això són, clar, aquesta imatge que apareix aquí. És a dir, van haver-hi moltes, totes les ponències eren curtes, diguem, era simplement com una presentació, no? Sí. Era un format... Evidentment estan més treballades, però era únicament una presentació. Sí, és un format que va molt bé, sobretot per aquest públic, diguéssim, d'un simposi, que som gent que en general... Jo també hi vaig participar, evidentment. Sí, ara ens en parlaràs. D'acord. Som gent que ens interessa en molts temes relacionats amb aquesta deformació o aquesta censura de la història de la nació catalana, però que, clar, si has de sentir una conferència d'una hora i mitja de cada tema... Impossible. Es passaríem tot l'any allà tancats, i no. Si anem passant imatges, potser hi haurà alguna que també puguem... Molt bé. No, per anar-les veient, les imatges... Que bueno, hi ha algunes de les comunicacions... Exemple, sí, hi ha algunes de les comunicacions que no són tan concretes, com per exemple en aquest cas, no? Això és un personatge molt determinat ja d'Arenys de Munt. Bé, no és d'Arenys de Munt, va ser mestre. Va ser mestre, ell no era d'Arenys. No, ell no era d'Arenys, però va ser mestre durant 5 anys i va ser la persona que va fer possible, va iniciar el projecte per fer l'escola. Aquesta escola, una escola molt bonica, que la va acabar fent la República, perquè ell va ser mestre, com veieu aquí, fins al 30 només, i per tant encara la República no s'havia, diguem-ne, establert. No? Si es queden doncs... imatges, aneu-les passant i així les anem veient. Doncs, ui, aquest. aquest és el teu. Aquest és el meu. Aquesta és la comunicació ponència de 10 minuts o 10-15 minuts que vas presentar, no? Alfonso d'Ercilla o potser Alfons d'Arill, net del comte de Ribagorça. Alfons d'Arill. Així molt sintèticament de què anaves, molt, no? Molt sintèticament, perquè pensa que és impossible en 10 minuts presentar tot el material que hi ha que et porta a concloure pràcticament. No, mai no podem dir això és així. Podem conjecturar, podem pensar doncs, que pels indicis... Pel plantejar perfil, el dubte, no? Plantejar el dubte. Clar, pel perfil del personatge. És a dir, per exemple, el detall d'aquest Alonso de Ercilla, que és un personatge estratosfèric, diguem-ne, no? Que està vinculat amb la cort de Carles, amb la cort de Felip, és el gran acompanyant durant anys, 3, 4, 5 anys, que Felip va fent el seguit de tots els països on ell té autoritats i fins i tot l'acompanya per casar-se amb la reina Maria d'Anglaterra. O sigui, sempre està al costat d'ell i és un personatge que... Dius, home, aquest personatge amb aquesta funció havia de ser algú molt important. No podia ser el net d'un alcalde de Bermeo, per exemple, com sabem per les dades oficials que ens donen d'aquest Alonso d'Ercilla i Zúñiga. I dius, per tant, anar buscant detalls sobre coses concretes d'ell i, naturalment, també anar investigant qui era aquest personatge totalment desconegut per nosaltres, català, baró de Ribagorça, el 14è baró de Ribagorça, que és l'Alfons I d'Arill i d'Aragó.
Per tant, estaríem situats, aquí sí que aquest personatge donaria el perfil del que podria ser aquest autor de l'Araucana, que és la primera epopeia que hi ha en la literatura espanyola, inspirada en la guerra que hi va haver entre el virrei del Perú i el seu fill, el García Hurtado de Mendoza, contra els maputxes, a la terra de l'Arauco. Bueno, doncs, dius, aquest personatge sí que té aquest perfil, perquè és net d'un personatge enorme, que és Alfons Felip d'Aragó, Gurrea i de Torrelles, que és el que nosaltres diem que devia ser la persona real que va fer la conquesta de Nova Espanya, és a dir, el Cortès. Perquè els Cortès, a diferència del que ens volen fer empassar a la historiografia oficial, era una família que eren aragonesos, és a dir, de la corona catalana aragonesa. I totes les branques estan aquí. I hi ha una branca que se'n va a Extremadura perquè, això ho sabem ja des de molt temps enrere, hi ha guerrers catalans que van a fer conquestes i a dominar, diguem-ne, zones de la que ara en diguem Espanya castellana, que llavors no sabem ben bé com anava, potser parlaven portuguès, també podria ser, en aquella zona d'allà, però que algun el trobarem en allà. Però que realment la troncal d'aquests cortès aragonesos, no? La tindríem amb aquest personatge. Aquest personatge és besnet del rei Joan II, besnet de l'Alfons d'Aragó, bisbe de Saragossa, fill de Joan d'Aragó, comte de Ribagorça i no sé quantes coses més. És a dir, és una línia que entronca, a més, amb, i això és el més interessant, que amb aquest personatge que seria el que jo penso que és l'autor de l'Araucana, que per part de mare venen de tots aquests i per part de pare venen dels barons d'Erill, dels comtes d'Erill. I els Erill són de les famílies de llinatge més antic acreditat de tota la península Ibèrica, és a dir, d'aquells famosos nou barons de la fama, doncs que varen ser els que varen d'alguna manera iniciar allò que en diem la Reconquesta, no? I que van entrar aquí doncs abans fins i tot de Carlemany, és a dir, són una gent que acrediten, diguem-ne, un rang nobiliari altíssim, que tenen tots armes arxir conegudes i reconegudes, en el cas dels Erill és un lleó vermell, que el trobem per tot arreu, no? Que a més, com que entronquen amb els Cardona i tal, doncs tenen també els mateixos escuts d'armes, etcètera, etcètera, etcètera. És a dir, estaríem davant d'una gairebé evidència de que aquest podria ser o hauria de ser l'autor de l'Araucana. Estem ja fora de temps, però en tot cas no sé si queda alguna imatge. Si queda alguna imatge per passar, doncs la mirem així molt ràpidament. Sí. La conferència de clausura Cor de Lleó, d'en Jordi Bilbeny, amb això que ja hem comentat, sí. Ricard Cor de Lleó. Clar. I la Casa Reial Catalana. Doncs, i moltes més. I moltes. Perquè hi ha algunes de les ponències que, per exemple, no entren en el detall d'una persona o un fet, sinó que el que plantegen és una manera de llegir la història que fins ara potser no l'havíem tingut en compte. Parlaríem més d'historiologia que d'historiografia, que és la que es basa en l'estudi de documents, no? En canvi, dius, hi ha una altra cosa, que és com entens tu la història, com planteges quines preguntes has de fer realment per poder entendre què va passar. I llavors també recorres als documents que tenim, no? Encara que alguns clarament dius això està adulterat, no? Però sobretot el punt de vista, diguem-ne, no? La manera com tu planteges les preguntes per poder escatir realment en els contextos dels conflictes, no? Dius, per què aquests estaven tan barallats? Què passaven aquí realment, no? Llavors hi ha el cas que hem explicat tantíssimes vegades de la Pau i Treva com a solució a un conflicte entre els nobles i la pagesia, que això ens posa a la nació catalana molt per davant de moltes altres nacions i territoris, perquè ja des del segle XI resolem temes tan bàsics i tan fonamentals com la seguretat jurídica, és a dir, tu no pots ser condemnat per una cosa que tu no hagis fet.
I això, és clar, això, aquesta base és molt sòlida i permetrà que Catalunya sigui tan important al llarg de tots aquests segles, no? I l'altra és la treva, clar. Dius, no es pot fer un país que funcioni si surt un i a bufetades et tiren. Contínuament està... Cremen collites, talen arbres, arbres fruiters, bàsicament, etc etc. No? Dius, home, això no pot ser, això no pot ser. I això al segle XI ja, dius, s'ha acabat. L'abat Oliva diu, prou, i comencem a treballar amb els usatges, les constitucions, i a crear una nació molt ben estructurada. Doncs ho hem de deixar aquí, Víctor, perquè sempre ens passem de temps i això ja ens acostuma a passar. Mm. Però bé, avui hem canviat una mica l'estructura del programa per parlar d'aquest interessant simposi amb aquesta gran quantitat que només hem comentat molt per sobre de ponències i comunicacions. La setmana que ve tornarem a l'estructura habitual i nosaltres doncs, marxarem amb la frase de la setmana, que avui és d'autor anònim i que diu així... Quan necessitis obrir una porta amb la única mà lliure, la clau sempre serà a la butxaca de l'altra banda. Segur que us ha passat més d'una vegada. Doncs tornem la setmana que ve i us esperem aquí per descobrir plegats noves claus de la nostra història. Que passeu una molt bona setmana.